Estem vivint el més gran desplaçament de persones des de la Segona Guerra Mundial a conseqüència dels fets que ara s'estan produint a l'Orient Mitjà. Però hem de pensar que aquí encara hauríem de comptar totes les persones dels desplaçaments que s'han produït a Amèrica Llatina i que s'estan produint a Amèrica Llatina a partir de conflictes interiors i moviments que existeixen, tot el que s'han produït al llarg dels anys des de la descolonització a l'Àfrica, els mateixos que s'han produït a Àsia, o bé les circumstàncies més diverses, que molta gent ha hagut d'abandonar el seu territori, la seva casa, la seva vida, la seva gent, per sempre més el seu horitzó vital. Però clar, hem de recordar amb importància, i és que els catalans ho van viure, això. Després d'una guerra civil provocada per un exèrcit facciós, 470.000 persones van estendre's per tot el món. Algunes van retornar, però moltes es van quedar fora. I aleshores alguns va acollir. I hi ha una cosa que és la més injusta de totes les coses del món, Aquests nens, aquestes nenes, aquests senyors, aquests ancians, aquestes famílies, tot el seu projecte vital, tota la seva vida, totes les seves circumstàncies, tot això és destruït per una injustícia. I tots tenim dret a poder viure i trepitjar i conviure amb aquest planeta que ens pertany a tots.